Hola, us resumim ràpidament què és el que hem fet des del nostre grup a l'Ajuntament, el primer grup a l'oposició durant aquest mes de novembre. Hem anunciat que es farà realitat un dels acords de pressupost que vam incidir, que vam condicionar i que vam aconseguir impulsar, la renovació de les escales mecàniques. Ha sortit ja la licitació del projecte i es faran a partir del mes de gener la renovació d'aquestes 4 escales mecàniques per garantir el seu bon funcionament, una demanda que feia molt temps que nosaltres estàvem reivindicant i que hem aconseguit. També dins l'acord de pressupost, una altra mesura que s'ha fet realitat ja és la recuperació del programa Lèxic, un programa que es feia a les escoles d'Igualada per millorar la comprensió lectora dels infants de la nostra ciutat i evitar el fracàs escolar, fer-ho amb aquells alumnes que tenen més dificultats. Aquest programa el govern de Junts, lamentablement i malauradament, l'havia eliminat i nosaltres vam posar com una de les condicions per tramitar el pressupost de l'Ajuntament que recuperés aquest programa i a partir d'aquest mes de desembre serà ja una realitat altra vegada a les escoles d'Igualada. També fins al 24 de desembre està en marxa la campanya dels Ibons Joves per tots els joves d'entre 16 i 23 anys que tenen 50 euros de compra pagant-ne només 15 als comerços de la nostra ciutat. I durant aquest mes de novembre també hem participat en moltíssimes activitats de la nostra ciutat, els diferents regidors del nostre grup, com per exemple els Premis Ciutat d'Igualada de la Cultura, la gala dels Premis Zoom, la commemoració del 25è, el dia per l'eliminació de la violència contra les dones. També hem estat al 10è aniversari de la Noia Rugby Club i també al torneig femení del softball al camp de Can Bosquer. Hem participat al Fòrum de la Unió Empresarial de la Noia, al Teatre Municipal l'Ateneu i també a l'inici de la setmana del Prepara't. I hem acompanyat diferents empresaris, emprenedors, comerciants de la nostra ciutat a la inauguració dels seus negocis, com és la cafeteria El Rincón al Passeig, el nou local de Nímens al Polígon de les Comes, la nova consultora d'Aida Torrents al Passeig Verdaguer i també la nova joieria Rossic a la plaça de l'Ajuntament. I també hem tingut temps per ballar, en aquest cas amb el berenar anual del Casal d'Avis de Fàtima. Seguim treballant per Igualada.